Aquesta és una de les famílies que ha guanyat un cap de setmana el lot per dos. Les dues filles, Bessones, l'Aranxa i la van fer un vídeo explicant per quin motiu volien visitar la capital garrotxina i tot i que durant el cap de setmana ha plogut en certs moments, ho han pogut gaudir. Una amiga em va explicar que havia el dos per 1 a Olot i que feien un concurs per Bessons. Bessons són i vitalins i elles ho són i que, bueno, que havíem de gravar un vídeo i que podíem venir a Olot a, a passar la nit i a sopar. I com que ens agrada molt viatjar i no hem, elles han vingut només un cop a Olot i jo la veritat no molts més, van dir, doncs mira, provem, no? Um, en el vídeo vam gravar les bueno, vam dir l'edat, el nom, um, que no havíem vingut gairebé mai a Olot, només un cop, i no coneixo res d'olot. Els allotjaments de la comarca no han pogut tenir tota la feina que voldrien per aquest cap de setmana de l'olot per dos. Es van anul·lar algunes reserves per la previsió d'un temps molt més agitat del que ho ha estat realment hem treballat molt, eh, hi havia molt bones expectatives, eh, teníem moltes reserves, però ens hem trobat amb la qüestió del temps, que per dir-ho manera, la gran majoria d'establiments, eh, dilluns tots ho teníem al 100% ple, fins i tot teníem llista d'espera, veiem que no fa un temps tan dolent i per contra la gran majoria d'establiments encara tenim ara habitacions vacants perquè hi ha hagut moltes innovacions. Així com els hotels i altres allotjaments, els restaurants han lamentat que l'assistència de gent hagi estat potser menor a la que s'espera però insisteixen que convé donar un bon servei al client perquè vulgui tornar. Hi ha gent, perquè hi ha molta gent de fora, principalment la gent de fora això li agrada molt, s'està consolidant com a tema de promoció de la Garrotxa, però el temps és un factor que ens està diem, perjudicant una miqueta. Val més que si venen menys que l'any passat però quedem bé, Prefereixo això que en vinguin molts i no quedem bé. També es van organitzar nombroses activitats que havien de ser a l'aire lliure, però per la previsió de pluja i neu es van reubicar. Va ser el cas de Lacs en Xics, un concert dels Lacs en Busto pensat per al públic familiar, que va omplir de gom a gom la sala al Torina i al migdia. Enguany, la iniciativa de l'Olot per dos celebrava la seva quarta edició i aviat es començarà a pensar què fer durant l'any que ve, la intenció pot ser reformular-lo lleugerament. L'Olot per dos va néixer en un moment de crisi econòmica i també en un moment en el que Olot i la Garrotxa potser no, tan, no estaven tan ben posicionats des d'un punt de vista turístic. L'objectiu també de per 2 era posar al mapa la ciutat d'Olot com un destí de turisme familiar. Això nosaltres creiem que en aquests quatre anys doncs, ho hem aconseguit i hem de veure si continuem amb una proposta igual o exactament igual com l'Olot per dos o des del sector es planteja alguna altra proposta. Convenia que plogués, desgraciadament ens ha plogut el cap de setmana l'Oper 2, però tot i això jo estic content perquè en general la marca està reconeguda, hi anat parlant amb molts restauradors, amb els comerços, i és veritat que ens ha afectat, i segurament hi ha un percentatge d'ocupació que eh, hi ha hagut anul·lacions lligades al temps, però la gent ha continuat sortint, els restaurants en general han estat plens, hi ha hagut anul·lacions, però també s'ha completat amb gent de la ciutat que, que ha sortit i que potser no ho tenia reservat. Al final, tot i els inconvenients meteorològics, L'olot per dos ha tornat a treure milers de persones de la capital garrotxina, que juntament amb el seu entorn ja està situada en el mapa com un punt d'atracció turística a Catalunya.